Bé, tot semblava ser que es podria fer, però a última hora, ja quasi són 5:45 l'hora d'inici, aquí als baixos de la residència, i la pluja ha fet acte de presència. Els cascavells bastoners han vingut, de ganters no els veiem, però també estava anunciat per les xarxes socials que en cas de pluja s'anul·lava. Bé, sembla que ens deixi una mica de treva aquest temps. Doncs aquí ja tenim quasi tothom preparat. No sé si es ballaran amb els caps o amb els gegants, però el personal de la residència han aixugat cadires i van traient els residents per tal de començar tan aviat com es pugui. Bé, comencen a aparèixer doncs, els geganters, l'Òliva. I engeguem. Bé! Representa un punt de treball a la gent del poble que es reuneix a l'entorn de l'Ecuador, el Ciutat, i avui la residència per poder com a col·lectiu que comparteix un patrimoni cultural. No va, veient la gent que ens trobem aquí, que a mi ens hem representat per la seva gent. Tu, perquè tu ets natural. Permet transmetre la cultura i la història a les noves generacions. És per això que aquesta recomanació és una festa simpàtica per als nens i per als nens. Avui, aquesta recomanació és una festa simpàtica. Volia recordar que després de la mostra hi haurà, repartirem unes bosses pels nens i nenes de Castellet i nans, els que vagin vestits de Castellet, farà una filera i els mirem a on i repartirem una bossa després de la llaminadura. Gràcies. Què? L'estaves aixecant tu, Marc? Thank you.
tancat. Bé, és el torn dels bastoners.
Thank you.
sense cap gota plovent. Hem pogut fer la bona ballada aquí a la residència, davant doncs els nostres avis i àvies, i tot per tota la residència pública ha vingut a veure-ho. Bé, els tenim tots en fiel als cascabells, esperant aquesta recompensa tan dolça. Hola. Hi ha hagut una dona que ha ballat un gegant que no és l'Eulàlia i que segueix la lluita feminista. Visca les geganteres! Van baixant.